Bon dia, em dic Albert Puigdemont, soc de Mas la Coromina, de Joanetes, al municipi de la Vall d'en Bas. Tinc una explotació familiar agrària que ens dediquem a la producció de llet, del qual tenim aquí uns 300 animals i unes 150 vaques de producció de llet. Ens dediquem bàsicament a produir la llet per una de les marques que vam formar l'any 2007, i nosaltres aquesta explotació la va comprar el meu avi l'any 1964 i des de l'origen fins ara hem anat evolucionant amb els anys. L'any 90 vam començar a fer una estabulació lliure i ara actualment hem passat a ecològic. Per què? Perquè volem donar un producte de millor qualitat. I nosaltres, com que estem a dintre el grup Ato Natura, doncs a Ato Natura volem treure aquesta línia ecològica i aquí és ara on estem en aquest període de transició, que estem començant el procés de començar a donar el menjar ecològic a les vaques, però encara el producte no és ecològic. Fins a finals d'any, al novembre, comencem a tenir el producte ecològic. Pel tema d'ecològic, amb el que fa la conversió a la terra, doncs són 2 anys, des de l'inici que tu et fas l'inscripció al CCPAE fins que tens el producte final ecològic, i per la conversió als animals són 6 mesos, del qual tu quan portes ja 18 mesos en conversió de la terra, fas la inscripció a les vaques i ja passes a fer la conversió en vaques. I així finalitzes els 2 anys que tens ja la conversió feta de les vaques i la terra i tens ja el producte acabat ecològic. D'aquí diverses coses, sobretot destacar que una de les coses que ens ha costat una mica complicades ha estat el tema del camp. El tema del camp hem hagut de convertir tot el producte farratge en ecològic. D'això ens comporta a uns canvis de tendència dels que estàvem acostumats, que no podem utilitzar ni herbicides, ni pesticides, ni adobs químics. I què comporta? Comporta que has de canviar tot el sistema de cultiu i has de fer un maneig diferent. Però de tot això ens en anem sortint a mica i que veiem que és viable. Bé, doncs el tema important de la conversió en vaques, bàsicament és els canvis que hem tingut, que hem tingut uns patis adaptats a cada lot, i a més també un accés a sortida de la pastura, que aquí sí que els animals, nosaltres ja els teníem una part acostumats, però la part que estava en lactació, que són la munyida, aquests no sortien i els hem hagut d'adaptar perquè puguin sortir a la pastura. Pel que fa a l'alimentació de les vaques sí que hi ha un canvi, sobretot en convencional, que aquí requereix uns criteris que són avaluats pel CCPAE, que és bàsicament que tu pots donar un 60% de farratge i un 40% de concentrat. Aquí està regulat i això comporta que tu has de tenir una dieta molt equilibrada i a més donar un farratge de molta alta qualitat per aconseguir els nivells que la vaca vols que te faci que cobreixin les seves necessitats. Per als quals nosaltres hem fet un lot de patis que són de 0 a 100 dies, que aquí sí que podem fer 50% de concentrat i 50% de farratge, que aquí és quan la vaca té més necessitat, que està en màxima producció. En quant a l'alimentació de les vaques, la part important és el farratge, que el farratge de la nostra zona també és, aquí a la Vall d'en Bas tenim un farratge d'alta qualitat i el que valorem molt és el blat de moro. El blat de moro aquí a la nostra zona és un lloc que té molta bona acceptació per l'entorn que tenim i la humitat que hi ha, i aquí sí que hem apostat per fer un producte ecològic de blat de moro, bàsicament per què? Perquè volem que la nostra dieta hi hagi una qualitat de farratge de molta qualitat i poder tenir els animals molt ben cuidats en quant a alimentació. Pel que fa a la sanitat animal que tenim nosaltres, com que ja des del 2007 que vam estar amb el nivell de producció amb una llet de qualitat, ja vam intentar vam treure'ns un certificat que és AENOR, de benestar animal. Aquí sí que el canvi no ha estat tan gran, però realment què requereix? Requereix que tu has de mantenir una sanitat molt important als animals, un benestar, i aquí hi ha hagut algun canvi respecte, que són bàsicament que les vaques, al sortir més al prat, també tenen algun problema menys de sanitat, i això també es nota, que els animals són una mica més sans en quant a qualitat
de peus, i aquí és una mica la diferència, però bàsicament els canvis han estat molt mínims perquè nosaltres ja ho estàvem adaptant. Per últim, una mica els reptes de futur que volem aconseguir són que, bàsicament, poder influenciar el client que consumeixi aquest tipus de producte, perquè creiem que té molta diferenciació en quant a la llet convencional, perquè bàsicament hi ha uns requisits que són controlats i són registrats amb uns nivells molt alts en quant a la seva qualitat de producte. Tenim una aula didàctica on acabem la visita de les escoles i les famílies i els grups sempre jugant o explicant el nostre projecte per conèixer exactament les feines que es fan a pagès. Conèixer els animals, està adaptat a diferents nivells depenent del curs que estan fent els nens a les escoles i des de conèixer la forma del cos i dibuixar o muntar les peces de com són els animals de la granja, fins a conèixer el cicle de la terra, quins aliments trobem a l'hort o al camp en cada estació de l'any i posar valor a les feines que es fan diàriament i quins aliments traiem o podem aprofitar dels animals de la granja. El nostre projecte, el fet d'obrir les portes i de crear l'aula d'entorn rural perquè es pugui veure com s'està treballant en una ramaderia d'avui en dia, és perquè el consumidor pugui posar en valor i pugui conèixer el producte de proximitat. El venir en una casa de pagès i tenir contacte amb nosaltres i contacte amb la natura i amb l'entorn rural creiem que és important i que posa en valor la feina que s'està fent i posa en valor el producte que s'està consumint.